Atenció, es que una fotografia ja a Paul. Anem a fer una fotografia ja a Paul. I de part de conscient que hi ha un espai per poder-se fer... Com a fotografia oficial d'aquesta festa de bicicleta que us podeu endur perquè us està fent les fotografies amb una màquina Polaroid. De manera que un regala la fotografia, us vam poder portar a casa. Recordo, no hem pedalat prou que volem seguir pedalant. Perquè si no pedalem, els cotxes de l'escalèstric no van. A veure... Preparats, preparades? Venim a fer una fotografia, un, dos, tres... Superfotografia de Fort Guindian amb l'arc de triomf de fons d'aquesta família de 4 de Montserrat. Com el Join the Revolution de Rival. Exacte. Ja tenim a la part superior, ben a prop, a prop, a prop, d'Arc de Triomf. Atenció, atenció! Em comuniquen des de Decathlon. A les 12, tothom qui vulgui, taller gratuït de manteniment de bicicletes. I a la una farem un taller també de manteniment de bicicletes elèctriques. Tenim bicicletes, tot i que tenen forma de moto Yamaha, però que són per nens i nenes petits. I en aquest moment també podem veure la cua d'espera a... Una portadora concretament l'Anna i la Bel estan en el circuit de Join the Revolution. Atenció perquè m'arriba bici cadàver entre Decathlon i Rival Exile. Ostres, quina força que tenen els nens que van amb les xupes. Això ja és la festa. És la primera vegada que participeu a la festa? Sí. La festa a la bicicleta? La festa dels bicicletes. Com ha de ser? Doncs Dimas, adéu, xoca-la, per última vegada. Adéu. Una part de la bateria amb la bicicleta. Aquí saludem el que tenim aquí, una mare i un fill. Viuen a l'Eixample, un dia em viu a l'Eixample. Jo vinc a l'Eixample amb bicicleta. Som. Quin cas? Directament quin cas? Dones el que estàs fent?